Molt bon dia a tots, honorable conseller, comissari en cap, secretari general, director, comissaris, comandaments, en definitiva servidors públics d'aquest país. Avui es produeix una circumstància una mica especial, personal, és el meu sant, Sant Joaquim i Santa Anna, i estic molt content de poder-lo celebrar amb tots vosaltres i amb els bombers, perquè després serà la visita que farem. Em sembla que per un president de la Generalitat tenir l'oportunitat, la sort d'adreçar-se als servidors públics d'aquest país és sempre un moment memorable. Jo estic molt agraït per la visita que m'heu fet, comissari. Agraeixo especialment a tots els companys que m'han explicat cada un dels diferents serveis del nostre cos de la Policia Nacional de Catalunya, i voldria adreçar-vos també unes paraules que penso que reflecteix la voluntat d'aquest govern en un moment i unes circumstàncies excepcionals per la història del nostre país, com sabeu perfectament, i jo, com faig amb tots els discursos públics des del dia que vaig ser nomenat president de la Generalitat, he de posar de manifest l'anormalitat i l'excepcionalitat i la gravetat del moment polític que viu el nostre país, amb presos polítics i exiliats, i per tant amb un record molt especial als que no són avui aquí, com després tindré oportunitat també d'esmentar. Per tant, agraïm-vos a tots enormement que sigueu aquí. Penseu que el que està honorat sóc jo de compartir aquesta estona amb tots vosaltres, i penso que m'agradaria traslladar-vos sobretot en primer lloc l'agraïment de tots els catalans del poble de Catalunya per la feina que feu. Vosaltres sacrifiqueu la vostra seguretat per la nostra i això no ho podrem agrair mai. Cortesia, urbanitat, caràcter humà i comprensiu són els valors que anaven associats, i avui un company em deia que potser hauríem de parlar de virtuts, són els valors que anaven associats als primers usos de la paraula policia en els textos de Francesc Eiximenis ja al segle XIV, segons les recerques del filòleg Joan Coromines. La paraula policia prové del terme política, en el sentit d'allò que interessa el bé col·lectiu. Tot això que dic no és balder, perquè aquest és el sentit profund de la policia: afavorir la urbanitat, el caràcter humà, la cortesia o el bé col·lectiu forma part de la vostra feina i segurament n'és el sentit més primigeni. El país està molt orgullós de la vostra feina. El grau de confiança de la societat amb la policia catalana és altíssim, i això és el resultat d'una feina de dia a dia que no obre telenotícies potser ni omple pàgines de diari, però que és percebuda pels ciutadans com un suport constant. A vegades aquesta feina del dia a dia acaba esclatant de manera pública i aleshores ens adonem de la feina que s'ha estat fent i dels resultats extraordinaris. En podríem posar molts exemples i potser destacar-ne un és injust per tota la resta, però es fa molt difícil, ara que s'acosta l'agost, no recordar la vostra actuació en relació a l'atemptat jihadista a Barcelona, Cambrils i Alcanar. La reacció va ser extraordinària, però no va ser espontània. Era el resultat d'una feina llarga i constant, per si mai arribava aquell moment. Una feina que mereix el reconeixement i l'admiració de molts països del nostre entorn i dels seus respectius responsables de seguretat. Us puc assegurar que en la reunió que jo vaig tenir ara fa un parell de dies amb els cònsols de diferents països, molts que havien sigut els seus ciutadans víctimes dels atemptats d'alguna manera o ferits, em recordaven, encara recordaven aquells moments i m'agraïen, encara m'agraïen el vostre servei. En sou conscients, però val la pena que ho remarquem cada vegada que calgui. Però és tan injust destacar tan sols aquest cas com no reconèixer que, precisament, l'atemptat de fa un any, va ser una excepció després de molts èxits en la detecció precoç i en la desarticulització d'activitats terroristes a casa nostra. Tot plegat, com tants altres casos on els Mossos d'Esquadra heu excel·lit, fan que la confiança de la ciutadania, insisteixi, sigui especialment gran i que l'actuació de la nostra policia es visqui amb un gran sentiment d'orgull. De fet, una de les funcions centrals de la policia d'un país democràtic és conrear i mantenir un clima de confiança. La policia, lluny d'allò que semblen defensar en altres bandes, no té la missió de fer por. No es tracta de fer por, es tracta d'aconseguir que la ciutadania precisament visqui sense por. La confiança és el ciment de la societat i la seguretat pública el fa créixer. Però per obtenir aquesta confiança és imprescindible que la policia s'imposi una exigència democràtica absoluta. Els Mossos d'Esquadra heu estat objecte de la pugna política.
Alguns partits i governs us han volgut posar en el focus mediàtic i convertir-vos en moneda de canvi, asa dels cops o arma llancívola. Vull agrair en nom meu i del govern i del conseller, en especial, que hàgiu mantingut el to i l'actitud davant d'una situació tan inestable i complexa. El vostre compromís és ferm i avui em queda més refermat que mai i ha quedat demostrat durant aquests mesos tèrbols viscuts. És el moment i vull fer un reconeixement especial al major Josep Lluís Trapero, a la intendent Teresa Laplana, a l'exdirector de la policia Pere Soler i a l'exsecretari general d'Interior César Puig. Són persones a qui hem d'estar agraïts i que passen un procés absolutament aberrant per culpa precisament de la judicialització política i per aquesta obstinació en posar els Mossos a l'ull de l'huracà. Els acompanyarem sempre i tindran tot el nostre suport a cada moment. I tampoc, jo deia al començament, no vull deixar d'esmentar i recordar el conseller Joaquim Forn, que juntament amb 8 persones més, demòcrates, honorables, que són a la presó o a l'exili per deixar el poble decidir, fa massa mesos que estan empresonats o a l'exili injustament, en un procés que ha quedat demostrat. La justícia europea ha posat de manifest que no té cap mena de fonament jurídic. Aprofito també avui per felicitar-vos, comissari Esquius, pel vostre nomenament, així com la resta de càrrecs que heu estat nomenats. Us desitjo a tots el màxim encert, que us guiï el bé comú, perquè el vostre encert serà la seguretat del nostre país. Certament vivim temps difícils en societats molt complexes. El nostre moment ara és excepcionalment complex, però saber administrar aquesta complexitat és una responsabilitat de primer ordre pels governs, per les institucions democràtiques, per la societat civil i també pels cossos i forces de seguretat i agents socials. L'administració d'aquesta complexitat s'ha de fer, com és lògic a tot el món, amb lleialtat al país i a la societat que servim. Una societat complexa que canvia a un ritme trepidant i que, per tant, genera nous focus de risc, noves amenaces, nous fenòmens, però també noves oportunitats, més riquesa humana i cultural i més experiències. La missió de la Policia Nacional Catalana, vosaltres, els Mossos d'Esquadra, és aquesta, i sempre l'heu complert amb escreix. Els Mossos heu d'acompanyar la societat, servir-la, que se senti segura, que tingui la confiança suficient per poder viure en pau i progrés. I també ens heu d'ajudar a fer-la créixer. Per això cal desactivar les alarmes que es creen, continuar actuant amb professionalitat, lleialtat i mirada llarga, com heu fet sempre. Volem una policia integral que s'ocupi de la seguretat en tots els espais i en tots els àmbits. Per això sou la Policia Nacional de Catalunya, que s'ocupi de tots els aspectes vinculants amb la seguretat i que tingui totes les competències i, per tant, tots els recursos. Feu bé, comissari en cap, en recordar-nos i en exigir-nos més. I, per tant, com us he dit abans d'entrar, a mi m'agradaria tornar ben aviat, tenir una reunió llarga de treball i que puguem debatre totes les necessitats que el cos de Mossos d'Esquadra ens vulgueu plantejar al govern de Catalunya. Tenim algunes preocupacions que no són noves, però que es manifesten amb més desacomplexament, com els brots de violència feixista. Volia remarcar-ho avui aquí amb tots vosaltres. Sé que compartiu amb mi aquesta preocupació i la voldria posar de manifest. En aquesta qüestió també els Mossos heu de ser garants de la desactivació de l'amenaça. No podem tolerar que hi hagi sectors de la població que visquin amb la por de ser agredits i atemorits per violents totalitaris. La policia és en aquest sentit, insisteixo, garant de la llibertat o de les llibertats d'expressió, de manifestació, d'opinió, de reunió. Gràcies a vosaltres, aquestes llibertats seran segures. En aquest sentit, també ens preocupa la xacra de la violència masclista, com deia el conseller, que s'expressa en formes brutals i que són notícia, però que també s'expressa en moltes formes d'assetjament i de discriminació. Aquesta també és una preocupació que esdevé prioritària avui, ara, en la nostra societat, en aquesta societat tan complexa i canviant. I sé que compto també amb el vostre compromís, perquè així fomentarem una societat moderna i plenament igualitària. Com ha de ser la policia democràtica i moderna de Catalunya? La resposta és ben fàcil. Ha de ser com sou vosaltres, com sou els Mossos d'Esquadra, amb lleialtat al país, amb professionalitat, amb sentit d'estat i amb exigència democràtica, cada dia. Segur que el ciment de la confiança que ja anem cultivant serà molt productiu per tots en el camí per assegurar el que deia Ximenis al segle XIV, l'urbanitat, el caràcter humà, la cortesia, el bé col·lectiu de què parlàvem al principi. Les paraules són sempre plenes i reveladores de significat, però el vostre dia a dia encara ho és més. Moltes gràcies
pel vostre servei del dia a dia, que tingueu un bon estiu i molts encerts. Moltes gràcies a tots.